La cirrosi es produeix per l'acumulació crònica del dany sobre el fetge. Vale? Aquesta lesió sobre el fetge es pot produir per múltiples causes que al llarg del temps van fent que aquest fetge estigui inflamat i a poc es vagi substituint un teixit normal, que era el teixit inicial del fetge, per un teixit amb cicatrius. I són aquestes cicatrius les que al final acaben provocant tota la malaltia i totes les complicacions. La prevalença de la cirrosi ronda entre el voltant de l'1 i el 2% de la població, afectant més en homes de més de 50 anys, i el que és important destacar és que al voltant d'un milió de morts anuals es produeixen arreu del món per causes directes de la cirrosi. Tenim com a causes freqüents en el nostre entorn, doncs el consum per alcohol és una causa molt freqüent de cirrosi, els factors metabòlics associats a la malaltia per fetge gras no alcohòlic, com la diabetes, l'obesitat, també les hepatitis virals, com l'hepatitis B o l'hepatitis C, i també causes una miqueta menys freqüents però que estan augmentant, com són les causes autoimmunes, les malalties biliars o altres causes hereditàries menys freqüents. Els principals símptomes de la cirrosi depenen de l'estadi en què es troba la malaltia. Els malalts inicialment es troben en el que nosaltres anomenem una fase compensada, és a dir, aquests malalts no tenen cap símptoma per la malaltia i això pot durar molt de temps. Apareix una nova fase quan apareixen aquests símptomes que s'anomena cirrosi descompensada. Aquests símptomes que marquen l'inici d'aquesta segona fase poden ser l'aparició de líquid a la panxa i a les cames, que és l'ascitis i l'edema perifèric. Bé, també poden presentar-se en forma de vòmit, amb sang o restes de sang a la femta, com és l'hemorràgia digestiva per varius, o bé una altra complicació pot ser l'encefalopatia hepàtica, que és l'alteració del nivell de consciència per culpa de tòxics que el fetge no és capaç de metabolitzar. Altres complicacions, com les infeccions bacterianes o la insuficiència renal, també són freqüents en aquests malalts. I aquests pacients el que passa és que molt freqüentment van presentant diferents complicacions i combinacions d'aquestes i van ingressant de forma repetida a l'hospital. El tractament de la cirrosi hepàtica, sigui quin sigui el seu estadi, el més important és eliminar el factor que ha desencadenat la malaltia. En aquells malalts amb cirrosi relacionada amb el consum d'alcohol, doncs l'abstinència és molt important. En aquells malalts amb fetge gras, el control dels factors de risc metabòlics com el sucre, el colesterol, la hipertensió, el sobrepès, és molt important també controlar-los, eliminar les hepatitis virals que poden afectar o tractar les causes autoimmunes amb immunosupressors pot fer que la malaltia s'estabilitzi o fins i tot remeti. En el cas d'aquells malalts descompensats, tenim altres alternatives com tractar els símptomes que presenten, és a dir, donar diurètics per l'ascites pot ser una opció, és a dir, pel líquid a la panxa, donar beta-bloquejants o tractar amb endoscòpia l'hemorràgia digestiva o l'ús de laxants com el lactitol o la rifaximina en els malalts amb encefalopatia hepàtica. En qualsevol cas, l'únic tractament curatiu per la cirrosi és el trasplantament hepàtic, però aquest no sempre està disponible, ja sigui o bé per la falta de donants o bé perquè el pacient que presenta la cirrosi tingui alguna contraindicació, com malalties associades, que faci que no pugui ser sotmès a aquest trasplantament. En quant a l'alimentació, serà molt important seguir una dieta equilibrada i variada. També un altre consell que donem és evitar els períodes perllongats de dejú. Vale? És important que just abans d'anar a dormir es faci un petit ressopó, per exemple un got de llet o un iogurt o amb un parell de galetes. Una altra de les coses que aconsellem als pacients en la fase descompensada serà fer una dieta sense sal, perquè en aquests pacients solen acumular líquid tant a la panxa com a les extremitats inferiors i la dieta sense sal doncs, ajudarà a evitar que això passi o a que passi menys sovint. El consum d'alcohol en aquests pacients ha estat totalment contraindicat perquè l'alcohol ja de per si és una substància altament tòxica pel fetge i a més el consum d'alcohol el que pot propiciar és l'aparició de complicacions o que s'agreugi l'estat de salut del pacient. En aquests pacients és molt important evitar tots els fàrmacs del grup antiinflamatoris, que això són l'ibuprofè, el nolotil, l'enantium o alguns tipus d'antibiòtics també estaran contraindicats. El problema que tenim amb aquests fàrmacs és que afavoreixen o acceleren l'aparició de la retenció de líquid, que ja hem vist que és un dels problemes associats a aquesta patologia. Que és important fer activitat física cada dia, en la mesura del que es pugui, i hi ha certes coses que són assumibles, com sortir a passejar o pujar per les escales. Llavors, això ens ajudarà sobretot a incrementar la massa muscular, que és una de les complicacions que tenim amb aquests pacients, i també ens ajudarà a prevenir el risc de caigudes. Bé, molts cops els pacients amb cirrosis tenen una alteració del cicle son-vigília. Llavors, nosaltres sempre recomanem que es pugui fer un petit son o una migdiada just després de dinar i just després de sopar, en la mesura que sigui possible. Bé, jo diria que, sobretot que no s'espanti, que
confiï en la gent que té al voltant, que expliqui als seus familiars o als seus amics la patologia que té i que tothom estigui familiaritzat amb els signes i els símptomes que poden aparèixer. Per altra banda, també els diria que, sobretot en la fase descompensada, serà important ser molt curós a l'hora d'apuntar certes coses com el pes diari o el número de posicions al dia i ser molt curós també a l'hora de venir les visites i prendre bé el tractament. I també afegiria que se sentin ben recolzats per l'equip assistencial que treballem amb aquesta patologia i que no dubtin a l'hora de contactar-nos doncs, per resoldre dubtes o per explicar-nos alguna complicació que hagi pogut aparèixer.